Ara, a continuació, la Nayara ens explicarà el seu treball que ha fet sobre un inventor. Hola, em dic Nayara i soc de quart B. He fet aquest treball d'Alexander Graham Bell. Per què l'he triat? Volia triar un inventor i vaig buscar qui va ser l'inventor del telèfon, perquè avui en dia quasi totes les famílies s'entenen, ja que va molt bé per comunicar-se amb altres persones. Què em vull saber on es va inventar, qui el va inventar i quan es va inventar. Alexander Graham Bell va néixer el 3 de març de 1847 a Edimburg. Va morir el 2 d'agost de 1922, amb 75 anys. Alexander Graham Bell és recordat per haver inventat el telèfon, tot i que en realitat no el va inventar ell, sinó que només el va patentar. Va ser el 10 de març de l'any 1876 que va provar definitivament amb èxit els experiments que estava realitzant i va patentar el telèfon. El seu pare, l'avi i el germà han estudiat la pronunciació i la parla. Tant la seva mare com la seva dona eren sordes, cosa que va influir en la seva feina. La seva maduresa, Bell va decidir a molts altres invents, fent contribucions sobre hidroales i aeronàutica. Va estudiar a la Universitat College a Londres. A l'any 1871 va arribar als Estats Units, on va començar a donar classes per a sords muts, divulgant el sistema anomenat llenguatge visible. Aquest sistema havia estat desenvolupat pel seu pare. A l'any 1872 va fundar una escola per a sords muts a Boston, on va ser nomenat professor de filosofia local. Va llançar el seu invent de telèfon a tot el món i va organitzar a l'any 1975 la companyia Bell. Va realitzar altres invents com el fotòfon, l'audiòmetre i la balança d'inducció. També va fundar la seva revista Science. Bell va ser un gran científic, però segons el Congrés dels Estats Units, el juny de 2002, l'italià Antonio Meucci va ser l'autèntic responsable de la invenció del telèfon, que ha après que va ser inventat als Estats Units, que el va patentar Alexander Graham Bell el dia 10 de març de l'any 1876, però en realitat el primer inventor del telèfon va ser Antonio Meucci. Què m'ha agradat més? Que en realitat el primer inventor del telèfon no va ser el famós Alexander Graham Bell, sinó que va ser Antonio Meucci. Què no m'ha agradat? Que quan busques informació sobre qui va inventar el primer inventor, que surt és Alexander Graham Bell i s'emporta tot el mèrit i l'esforç del real inventor, que va ser Antonio Meucci. D'on he tret informació? He tret d'informació d'internet, ja que avui és la millor manera de trobar informació sobre qualsevol cosa.